Era l'any 2004 que em vaig casar i vaig treballar en alguna empresa, no va anar bé, i més endavant era entre abril i novembre de l'any 2005 que vaig treballar en una empresa de cartonatges. Aquell novembre vaig decidir plegar de l'empresa de cartonatges i a través d'una empresa de treball temporal vaig trobar una feina com a oficinista, anem a dir, una mica de tot. Al desembre de 2005, quan jo tenia 32 anys, vaig trobar una feina a la Pirelli, a la fàbrica, a l'empresa, al magatzem, era una oficina magatzem, de la Pirelli de Subirats a l'Alt Penedès, al poble de Subirats. Llavors, allà hi havia un polígon molt gran, no? I érem 2 homes nous a l'empresa i en un moment d'aquella prova que tenia durant 15 dies a veure si funcionava bé, doncs me'n van encomanar enviar un correu electrònic. Un correu electrònic a la central de Madrid per subministrar-los unes dades que ens demanaven. I aquí tens l'ordinador. M'assec, miro la pantalla i veig una web o un programa que jo no entenia i ni coneixia, però que tenia tota la pinta de ser un correu electrònic. I jo havia pres el correu electrònic, faig un incís ara, jo havia pres el correu electrònic en un curs d'internet que vaig fer en una acadèmia l'any 1998. Encara ho recordo, en aquell curs ens van fer obrir un compte de correu en una web ja desapareguda que es deia myrealbox.com. El que jo no sabia quan estava a la Pirelli era que existien uns programes que eren gestors de correus. I clar, jo havia d'enviar aquell correu electrònic a Madrid. I vaig demanar la contrasenya de correu a una companya d'oficina. I ella em deia que no era necessari la contrasenya. Que aquell programa ja estava, era un gestor de correu i no era necessari l'utilització d'una contrasenya. Per qui no sàpiga, els programes gestors de correus electrònics emmagatzemen els comptes i les seves respectives contrasenyes habitualment al principi de la configuració del programa i deixen de ser visibles. La contrasenya queda oculta, guardada, segura, sense cap necessitat de tornar-la a introduir una i una altra vegada. Fins i tot quan es tanca el programa o quan es tanca l'ordinador, es torna a obrir l'ordinador, es torna a obrir el programa i la contrasenya roman allà emmagatzemada. Llavors, el que va passar quan vaig liar-me amb aquell gestor de correus, que jo no sabia com funcionava, i vaig insistir als companys d'oficina que em proporcionessin la contrasenya perquè jo no podia entrar en aquell compte de correu de l'empresa si no disposava de la contrasenya, i em vaig entossudir, sembla ser que vaig causar malestar als companys d'oficina i a la directora especialment, que es van pipar molt amb mi. Jo havia entrat en aquella empresa de pneumàtics sense saber-ne res, però també amb escassos coneixements professionals de la informàtica en aquells moments. I em van fer fora, em van acomiadar. I al gener de 2006 vaig tornar a treballar a l'empresa de fàbrica de cartonatges que havia deixat anteriorment, on vaig durar uns pocs mesos. Aquesta experiència de l'empresa Pirelli va fer donar-me que jo anava a peix i posterior al meu acomiadament vaig investigar des de l'ordinador de casa meva quins eren els programes gestors de correus, quants n'hi havia, quins podia utilitzar que fossin gratuïts. Vaig trobar l'Outlook Express, que llavors era de Microsoft, que llavors era gratuït, crec recordar, i vaig aprendre de forma autodidacta com funcionava aquell programa. Com estic acostumat a fer, clicant aquí, clicant allà, i equivocant-me un munt de vegades, vaig aprendre certs coneixements dels gestors de correus, perquè mai més em trobés en una situació tan vergonyosa com la que em vaig trobar el 2005 a l'empresa Pirelli de Subirats a l'Alt Penedès. Passen els anys i se'm fa palès que moltíssima gent que m'he trobat pel camí
no té la més remota idea, però la més remota idea, de què és un programa gestor de correus electrònics, i em dic a mi mateix: a la vida, primer et fots de morros a terra i després aprens la lliçó. Gràcies per la vostra escolta.